bona tarda. En nom de la Junta de Govern del Col·legi em plau donar-vos la benvinguda a la presentació d'aquest text que jo, si em permeten, no faré res més que repetir el que dic en la introducció del llibre. Per tant, les paraules que diré els seran absolutament familiars. La primera d'elles és que aquest text obeeix a la voluntat del Col·legi d'Economistes de Catalunya de, ser una, de participar activament en els grans debats de la societat, de la nostra societat especialment. I d'una forma en particular, si sí, aquests debats tenen molt a veure amb l'economia. I volem fer-ho, no, aquesta participació la volem fer des d'un punt de vista obert, eh, absolutament participatiu, plural i que contempli tots els punts de vista que una disciplina com la nostra acostuma, acostuma a tenir. De fet, també eh, he de recordar he de recordar que l'economia, com vostè saben, no és ciència social, tampoc no hi trobaran ni s'hi han de buscar amb eh, menys dels grans temes que afecten a la societat, diguem-ne, veritats unidireccionals o plantejaments absolutament irrefutables. De fet, això no és així i, per tant, doncs, és el primer element que hem de tenir present. I també és cert que els autors, eh, la responsabilitat dels quals és exactament tota d'ella, pel que diuen en, el, en els seus textos, també hem d'admetre que és difícil que no tinguin influència, com tota ciència social, des del punt de vista de caràcter ideològic. El que volem dir és que això, aquests elements que són claus, no ha de ser, o entenem que no ha de ser cap limitació perquè els economistes assumim la responsabilitat d'oferir al conjunt de la societat elements al màxim d'objectius possibles perquè puguin eh, formar-se opinió i sobretot puguin opinar, valgui la redundància, a temes que els afecten molt directament al seu present i molt especialment al seu futur. Per tant, entenem que aquesta és la nostra obligació, admetem les, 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 les limitacions, admetem les, les eh, eh, dificultats que amb la nostra ciència es puguin dir que siguin absolutament assumides per tothom, però insisteixo que eh, això no ens és cap limitació per assumir aquesta responsabilitat. També voldria dir també voldria dir que aquest és un text que si vostès realitzeixen, a diferència d'altres que probablement eh, eh, tractaran aquest tema, eh, no és un text agressiu. Eh, com vull dir que és un text agressiu? Vull dir que els autors tots eh, han estat al màxim d'objectius possibles, han exposat les seves, les seves opinions, algunes de les quals, òbviament, no són estrictament coincidents, algunes inclús són contradictòries, però aquesta és la nostra, la nostra ciència i així l'assumim i així d'alguna forma o altra la volem, la volem presentar. Ara, el que sí que és comú a tot el text és que és un text que no pretén en absolut eh, anar contra res ni pretén tampoc ser un text que ens prometi o que ens, o, o que ens condemni. És un text que exposa amb cada un dels temes que hem escollit, els punts de vista dels, dels autors, i jo penso, i això els vull agrair, que ho fan des del punt de vista eh, el màxim de didàctic possible i molt especialment, insisteixo, amb molt rigor. Jo voldria felicitar-los, eh, els autors, perquè per l'esforç les, per que han fet, és un esforç important, i estic segur, estic segur que eh, la seva feina, jo com a degà voldria deixar-ho ben clar, prestigia el col·legi i estic encara més segur de que és una aportació útil al conjunt de la societat catalana. I aquest és un element que vertebra tot el treball que ara, que, ara, que ara presentem. No és tampoc un text tancat, com he dit abans, amb l'economia seria bastant absurd dir que hem arribat a una veritat, i més en, en l'àmbit d'aquest tipus, sinó que és un text perfectament preparat, jo diria inclús que és un text que eh, recomana que s'hi facin aportacions, s'hi facin crítiques, que es perfeccioni i que es vagi avançant aquest debat sempre des del punt de vista de rigorositat i el màxim d'utilitat possible. Eh, I em sembla que des d'aquest punt de vista aquesta aportació és absolutament determinant. Poden haver-hi elements de discrepància, però aquesta no hi és. És un text rigorós, no agressiu i amb voluntat d'aportar eh, i no amb voluntat d'agradir. Felicito els autors i també volia felicitar i agrair molt especialment al senyor López Bruniol que ens acompanya avui a la presentació d'aquest acte. I per què el senyor López Bruniol? Vàries raons, si em permets. La primera d'elles és perquè varen pensar que un text d'aquest tipus, d'una forta càrrega, òbviament, d'economia, doncs té importància amb la mesura que està en un context determinat aquest context determinat és el moment que viu el nostre país. I per tant, ens va semblar que era molt bo que tinguéssim una perspectiva sobre aquest text que justifi... aquest entorn perdó, que justifica l'existència d'aquest text. I que ho fes una persona que des d'aquest punt de vista no... ara relataré el seu currículum, penso que no, no és necessari, però sí que diré tres coses molt, molt, molt puntuals. Una eh, és notari, com és conegut, i per tant això ja dona una certa de formació professional en el sentit de constatar les realitats i fer-ho el màxim de precís possible. Segonament, eh, és una persona erudita, això és molt important en aquests moments, i només cal veure els seus articles que eh, la, tronquen no únicament amb el present, sinó bàsicament què ens passa al present per allò que ha estat el passat i també aquest present que ens determinarà de cara al futur. I eh, finalment, finalment, també penso que cal resaltar-ho, és una persona que entenem particularment adequada per la seva independència de criteri, per la seva eh, capacitat de dir, d'exposar allò que pensa, d'exposar-ho aquí i d'exposar-ho a fora i fer-ho també amb rigor. I per tant jo li voldria agrair la disponibilitat que ha sigut absoluta. És a dir, no, des d'aquest punt de vista eh, no es va fer pregar gens i jo també li agraeixo. Dit això, doncs senyor Lluís Bruniol, aquest seria el, el seu torn i té la paraula. Moltes gràcies, bona tarda. El llibre que avui es presenta diu, llegiré dos paràgrafs, que el propòsit del Col·legi d'Economistes a través de la seva Comissió d'Economia Catalana ha estat participar activament en els grans debats oberts avui en la societat, concretament en el debat sobre la independència de Catalunya, i de fer-ho des d'una perspectiva oberta, plural i constructiva, molt especialment en aquells aspectes que estan relacionats en gran part amb l'economia, tot i que els conflictes venen sovint condicionats per plantejaments de caràcter ideològic. Així s'ha treballat, es diu, en els punts centrals del debat sobre el futur d'una Catalunya independent. La viabilitat econòmica, la Unió Europea, l'euro, l'impacte comercial, les finances, les empreses, el deute. I el resultat d'aquests treballs és el llibre que avui es presenta. Quan el Degam va convidar per estar aquesta tarda aquí davant de vostès, vaig pensar, i què hi pinto jo aquí? Ni sóc economista, ni hi ha un sol empresari amb la meva família paterna i materna. No he tingut mai contacte familiar amb el món dels negocis. Què hi pinto jo aquí? I llavors ell em va dir, es tracta d'enquadrar, aquesta paraula enquadrar jo crec que intel·lectualment sempre és molt sugestiva, una realitat concreta amb un àmbit més, més ample. Si em permeten, ja que jo soc aficionat als toros, jo vaig interpretar que això era el que se'n diu en l'argot taurí, poner el toro en suerte. És a dir, deixar la cosa perquè els que tenen que presentar el llibre tinguin definit el context en què el presenten. I quin és aquest context? Miri, començaré amb les mateixes paraules amb les que vaig començar una intervenció pràcticament similar que en Joan Tàpia, que és aquí, ja m'ha escoltat, i per tant s'ho podria estalviar a Madrid. Vaig començar dient, aquest no és un tema de balances fiscals, aquest no és un tema de diners, aquest no és un tema que tingui un plantejament estrictament econòmic. Aquest és un problema molt llarg, molt complex. Mirin, a mi sempre m'ha cridat l'atenció que un llibre de síntesis d'història d'Espanya d'en José Luis Comellas comença dient amb el capítol dedicat al segle XX. Al començar el segle XX, Espanya té quatre problemes. El problema militar, el problema agrari, el problema religiós i el problema català. Han passat cent anys i d'aquests quatre problemes, tres s'han diluït. No tenim temps per fer cap, cap comentari a aquest respecte. Subsisteix el problema català. La primera qüestió que ens tindríem que plantejar és per què subsisteix el problema català. Després direm què és el problema català, que jo sempre dic no és el problema català, és el problema espanyol de l'estructura territorial de l'Estat. Però per què subsisteix aquest problema any rere any? Un company meu notari castellà que va estar molts anys més de 20 a la costa catalana i que quan es va jubilar va tornar a casa seva, em deia un dia «Este problema és es irresoluble per tres razones». En primer lugar, no nos enganyamos recíprocament los españoles nunca aceptamos conceder a los catalanes más que una autonomía administrativa. Pero por otra parte, tampoco te engañes, los catalanes a su vez, a nosotros tampoco nos dicen lo que quieren. Porque por debajo de cualquier petición está siempre la reivindicación de la independencia. Yo, años después, llegint un libro de en Santos Julià, Deia, amb el fons, Prat de la Riba era independentista. El que es pensava és es que no podia ser llavors. I llavors era regionalista, la Mancomunitat, però amb el fons el desideràtum últim sempre latent és el de la el de la independència. Un company meu també, José Ignacio Urangotei de Sant Sebastià notari de Bilbao, 40 anys i ja ara jubilat fa mesos, em deia un dia: "En el PNV los dirigents són independentistes i saben que no pode ser. Los militantes són independentistes i no saben que no puede ser. Y los votantes ni sienten ni padecen viven en un estado de exaltación cordial." Llavors, canviant una mica les coses, jo diria que això, d'alguna manera, aquesta desconfiança recíproca hi és. En segon lloc, em deia el meu company, federalistes. Se dice en Catalunya que en Espanya no hay federalistas. En Catalunya tampoc. Porque los que se dicen tales no lo son. Buscan siempre la relación bilateral, que no es federal, sino que es confederal. I la tercera, la negació recíproca màxima els espanyols mai han admès que Catalunya és una nació. I pel que fa als catalans, jo diria que hem repetit tantes i tantes vegades que Espanya és un estat que ens ho hem acabat creient. I Espanya no és un estat, només. Espanya és una nació de la que segurament o possiblement, segons vulguin vostès, Catalunya no en forma part. Jo dic sempre que Espanya és una nació de tomo i lomo con una mala salut de hierro. Llavors, el meu company acabava dient, este és es el choque entre dos nacions, una grande que no ha tenido fuerza suficiente per absorber a la pequeña com va tenir França i una pequeña que no ha tenido força suficiente per volar por sí sola I això és lo que porta a que que se dirà de l' lo que es vulgui però lúcd o era un grau extrem no tiene solució hay que conllevar-lo Jo això ho expresso altra manera a Madrid dient aquestes coses a la que va la conferència un, no aquesta sinó una altra que vaig donar amb una fundació Un catedrático de, de ciencia política me em dijo, es que usted ha venido a hacer aquí una, un discurso antiguo, ha venido a hablar de nación, de soberanía, esto ya no se lleva. Y yo le mire usted, yo la palabra nación no la he usado. Yo he dicho que Cataluña es una comunidad humana con conciencia clara de poseer una personalidad histórica diferenciada y voluntad firme de proyectar esta personalidad al futuro mediante su autogobierno, autogestión de los propios intereses y autocontrol de los propios recursos. Si a esto le quiere llamar usted una nación, se lo llama. Si no se lo quiere llamar, no se lo llame. Pero los hechos son lo que son y son extraordinariamente tozudos. Por otra parte, la palabra soberanía yo no la he usado. Es que yo no he venido a hablar de nación y soberanía. Yo he hablado, he venido a hablar de poder. Es decir, si este trozo de tierra que va del Pirineo a Tarifa, del Finisterre al Cap de Creus, se articula de una manera piramidal, donde hay un núcleo de 2.000 o 4.000 personas, un núcleo de poder político, financiero, funcionarial y mediático. que utilizando palabras de hazaña lleva siglos asentado sobre el Estado, i ofegiria, i que es renova només per cupta, sinó que, com deia Ortega considera que l'Estat és una propietat privada, o com deien Luis Araquistain, una societat de socorros mutus, cosa que jo no entenia massa fins que fa poc vaig veure que una iniciativa que havia fet davant de les costes del meu poble, que és el Canà, es havia pactat que amb el supòsit que hi hagués un descobert seria l'Estat el que pagaria la, la factura. Mm, per tant, no parlem, no parlem de nació, no parlem de sobirania, parlem de poder. Parlem de l'estructura de l'Estat. No és el problema català, és el problema espanyol, el problema de l'estructura territorial de l'Estat. Mirin si és veritat això, que es replanteja cada vegada que Espanya recupera la llibertat. Fem una mica d'examen històric. Quan es problema la Segona República, el tema fonamental, el fer la Constitució, i si m'apuren, el tema fonamental que dona lloc a la sublevació del general Sanjurjo l'estiu de l'any 1932, quin és? Quin és el tema que dona lloc al debat de les Corts, el més important que eh, en José María Ridao ha editat els dos discursos fa uns anys, el de l'Ortega i Gasset i el de la Zanya? És el tema, si volen vostès, català, que desencadena Catalunya, però és el problema de l'estructura territorial de l'Estat. Fa pocs mesos, en Miguel Herrero de Minyón va publicar un llibre que es titula, a l'estil de Miguel, Cádiz a contrapelo. I que la tesi del llibre és que la Constitució de Cádiz, quan defineix la nació espanyola com una nació única, segons el model francès, no s'acomoda a la realitat. I que la història constitucional d'Espanya durant tot el segle XIX i el segle XX fins a arribar a la Constitució de 1978 és una erosió d'aquest principi d'una nació ideal única adaptant-la forçosament a la realitat dels fets. Llavors, insistint en aquesta idea, tots els que són més o menys de la meva quinta, quan es fa la Constitució de 1978, quin és el tema fonamental? Monarquia república, el model econòmic, l'ensenyament, és el títol vuitè, que per això és indefinit, és el tema de l'estructura territorial de l'Estat. Llavors, aquest problema, per altra banda, que s'intenta solucionar amb l'Estat autonòmic i ara no és qüestió d'entrar-me en a l'examen d'aquest punt, no tinc, no tinc temps ni, ni puc fer-ho, se m'ha parat el rellotge quan em faltin cinc minuts, m'ho dius, sisplau. Aquest, aquest problema, amb els últims temps, a més, s'ha agreujat s'ha agreujat d'una manera molt, molt important per una raó, per dues raons. La primera, per la doble crisi que en aquests moments pateix Espanya. Pensin que poso l'accent amb la paraula doble, doble crisi, política i espanyola. Recordo que en Jesús Pavón, en un llibre seu, jo crec que és amb la biografia d'en Cambó, però no en facin massa cas, diu, Espanya és es un país desafortunado, perquè en su història coinciden en ocasiones, simultàniament, la crisi econòmica i la crisi política. Ell pensava en l'any 1961, quan es produeix la crisi política que ocasiona sempre un canvi de règim de monarquia i república, i per altra banda, és el moment, els economistes, vostès ho saben molt millor que jo, que arriben els efectes de la crisi americana de 1929, Europa és el moment de la crisi dels bancs austríacs, etc. Llavors, crisi política i crisi econòmica que s'ajunten. I llavors, en aquests moments, tornem a estar en la mateixa situació una crisi econòmica sobre la que jo no tinc res que dir i una crisi política sobre les que sí voldria dir tres coses dintre d'aquesta exposició tan sintètica que els hi estic fent. Per què parlo de crisi política? Parlo de crisi política gravíssima per tres raons. Primera, per erosió de l'Estat com sistema jurídic. No pensin que això és una deformació professional perquè en definitiva jo no deixo de ser una altra cosa que un home de lleis. Però no s'enganyin, eh? Un estat no és altra cosa que un sistema jurídic, i per tant, quan les lleis no es compleixen, quan les sentències no es compleixen, quan no es compleixen les ordres dels jutges, me'n refereixo, per exemple, amb l'episodi amb l'episodi que s'ha vist, que en castellà es diria xusco, de la fotografia de la infanta, quan l'Estat, com a sistema jurídic, Espanya en aquests moments està sota mínims. En segon lloc, el desprestigi rampant de les institucions, començant per la primera institució, que és la monarquia. Llavors, en tercer lloc una corrupció en aquests moments molt forta i voldria dir respecte a la corrupció només una cosa que la corrupció no és causa dels dos fenòmens anteriors és conseqüència quan l'estat com a sistema jurídic no funciona quan el desprestigi de les institucions és molt gran la corrupció es produeix com conseqüència llavors és clar quina incidència té la crisi aquesta política amb el problema que estem tractant Mirin, a mi hi ha una vegada que en una conversa fa molts anys amb un català molt distingit i ha ja mort en Josep Maria Puigsalelles, em va dir, diu, de fet el catalanisme cultural passa a ser catalanisme polític després de la pèrdua de Cuba i Filipines i per quina raó? paraules quasi d'ell literals diu, escolta, si la burgesia del país diu, aquest estat no ens serveix per el que nosaltres necessitem què hi fem aquí? llavors, és clar, cada vegada que l'estat espanyol trontolla d'una manera profunda, la reacció catalana és profundíssima. I els hi posaria, és tot el que dic és discutible, per suposat, però, però els hi proposaria que vostès meditessin en tres moments de la història. A 1898, durant la Guerra Civil, i ara en aquest moment. Tal vegada algun de vostès els hi sorprengui que dic lo de la Guerra Civil. Només els hi recordo que quan Manuel Azanya, precisament a Barcelona, dona possessió de la presidència del govern, en en Negrín, amb en, en Juan Negrín, amb les paraules de la presa de possessió, no li parla de la guerra. Només li parla de la necessitat de reconstruir la República de Catalunya. Aquesta és la qüestió. Per tant, crisi de l'Estat, i això contribueix molt al, al diguem-ne, el revifament de, del, sentiment, del sentiment nacionalista i del sentiment independentista. I en segon terme, un factor nou que aquest sí que els hi diria que quan el dic a Madrid no, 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 miren com si digués una cosa absolutament estranya. Jo els hi dic, a Catalunya una part del poder polític ja no està a les institucions, sinó que està al carrer. És a dir, amb... i això no, no és una crítica, és tan sols una descripció. A partir d'un determinat moment hi ha hagut un protagonisme popular extraordinari fins al punt de que en certa mida el poder polític s'ha vist condicionat a posar-se una mica al davant amb la qual cosa vol dir que l'autonomia del poder polític en aquests moments no és plena i que el desenllaç de tot el procés intervindrà en una sèrie de factors molt variats que fa que la seva concreció amb una previsió sigui pràcticament impossible. El problema de sempre, aquest problema espanyol de l'estructura territorial de l'Estat, agreujat, agreujat per aquests dos factors nous, i llavors el resultat de tot plegat quin és? Senzillament, que en aquests moments jo diria que mai s'ha viscut a Catalunya una situació com l'actual que jo començaria definint un, d'una manera que no s'utilitza normalment i que sí que recordo que fa molts anys passejant pel carrer Tosset amb Antoni Castells em van parlar el sentit de pertinença i recordo que Antoni Castells em deia és que tu i jo d'alguna manera encara que sigui diferent encara podem tenir un sentit de pertinença a Espanya, però vindran generacions posteriors que és possible que ja no el tinguin. Això s'ha produït, això s'ha produït. Eh, el fracàs de l'Estat hi ha contribuït. I llavors, un altre factor... Vaig acabant, quan em queda? 3-4 minuts. minuts, vaig acabant. Mm, hi ha una altra qüestió que jo voldria remarcar, que jo crec que és molt important per donar mmm, la mida de, de, la, dim, de la dimensió del, de la reivindicació catalana. Que hi ha una contraposició gran entre la situació a Espanya i la situació a Catalunya per pel que fa referència a un projecte. M'explico. Jo diria que, diguem-ne, el desencís per la situació econòmica, per l'erosió de l'estat de benestar, és comú a Espanya i a Catalunya. La percepció de que l'Estat està en crisi, de la corrupció política, del desprestigi de les institucions, doncs jo diria que més o menys, referides a les... És, és similar. Però hi ha una diferència. Jo diria que a Espanya, en aquests moments, i a mi em dol dir-ho, o sigui, a mi em dol dir-ho, a Espanya es podria aplicar aquelles paraules d'en Francisco Silvela amb aquell article famós després del, del fracàs del 98. S'impulso. I en canvi a Catalunya vulguis que no, encara que alguns pensin que és desballestat, que altres neguin que és un projecte i que tan sols és una il·lusió, hi ha alguna cosa, hi ha alguna cosa, i aquesta alguna cosa quina és? Doncs senzillament un ideal de tipus nacional, una voluntat de regeneració de les institucions de l'estat del benestar i, i per altra banda d'una lluita contra la corrupció vulguis que no, perquè és clar, i entrem en la part final del meu, de la meva exposició l'economia és important però l'economia és intendència. I el que mou de veritat a la gent són les idees. Llavors, al final, al final del meu, de la meva intervenció, per acabar d'enquadrar, aquest problema, aquest problema secular d'estructura territorial de l'Estat, aquest problema que deia l'Ortega, tan sols se puede conllevar, el podem racionalitzar una mica? Sí, molt bé un moment, dos minuts. Espanya, deixem de banda la península, el que jo m'agrada dir últimament la península inevitable. Per què em dic la península inevitable? Perquè l'endemà d'una hipotètica independència de Catalunya estarem tots a la península. Bé, doncs, la península inevitable com es pot articular? De quatre maneres. Com un estat unitari centralista que no va ser i no serà. Com un estat federal. Com diversos estats confederals i com diversos estats independents. I jo sempre he dit, ho he escrit des de l'any 1900, eh... 97, sí, des de 1997, que d'aquests quatre gabins només n'hi ha dos, que són o un estat federal o diversos estats independents. I és aquí on te, jo afegeixo dues coses. Primer, en el segle XXI, cap situació de convivència humana, ni tan si les individuals, pot subsistir si no és sobre la base de la llibertat. Ni el matrimoni. Per tant, la consulta que jo no en dic mai dret de decidir. Si ara em permeten, els catalans tenim un cert, una certa tendència a no utilitzar les paraules adequades. Eh? Normalment jo inclús faig ironia, dic que els molts catalans sembla que no volen la independència, sinó una miqueta d'independència de la relació bilateral. I llavors volen una miqueta d'autodeterminació, que és el dret a decidir. No, perdó, federalisme o estats o diversos estats independents, previ un dret d'autodeterminació que el principi democràtic estableix per sobre del principi de legalitat i que una llei intel·ligentment interpretada, inclús la Constitució actual com diu en Francisco Rubio Llorente, permetaria perfectament que es fes. Ara bé, llavors per mi l'ideal quin és? Que hi hagi un termini de temps amb el qual es pugui ponderar molt seriosament les avantatges i els inconvenients de cada cosa. I per això el llibre d'avui és fonamental. Per quina raó? Perquè la decisió al final s'ha de prendre amb el cap amb el cor i amb la cartera. De les tres qüestions. Llavors, aquest llibre pot ser extremadament útil, però afegiria, afegiria que, que l'economia que eh, aporta criteris molt importants, però que no són absoluts. I que els economistes, ho he dit abans però ho repeteixo, perquè és una idea que jo tinc molt arrelada, i que aprofito la benentesa de poder-los dir a vostès cara a cara, com nosaltres, els juristes els economistes i els juristes, no som altra cosa que independent, que intendència. És a dir, nosaltres no som els que tenim que prendre les decisions, ni en una empresa ni en un país. Nosaltres el que tenim que suministrar són les conseqüències jurídiques i les conseqüències econòmiques de les decisions, però sense atribuir-nos -se un protagonisme absolut. Ho deixem per un altre dia, però per meditant sobre aquestes coses pensava en, un, en un, en una cosa que em va cridar molt l'atenció fa uns anys, que amb les relacions entre capitalisme i estat, i hi ha tres etapes, l'etapa de la CFR, l'etapa de la intervenció, i la tercera, que és l'ocupació de l'estat pel sistema capitalista. Bé, bueno, doncs jo diria que amb aquesta tercera etapa el protagonisme dels economistes tal vegada sigui excessiu. I si em permeten, acabaria amb una anècdota que és molt possible que algun de vostès que sigui de la meva edat, la recordin. Recorden aquelles rodes de premsa del general De Gaulle amb una tarima, una taula daurada, en rococó, ell amb el tratxe creuat i un periodista li fa una pregunta de tipus econòmic. El general se'l mira i li diu perdoni, jo he vingut a parlar de França. Després, moltes gràcies. Gràcies. Doncs ara els coordinadors del, del treball, que també ja els he dit molt, molt sovint, però ho repeteixo, doncs han estat els autèntics impulsors d'aquest treball i que jo els agraeixo com a degà del col·legi, que és el Modés Guinjoan, que és el president de la Comissió d'Economia Catalana, de fet qui és qui ha vertebrat i organitzat aquest treball, i després l'Oriol Amat, catedràtic de, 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 de la Pompeu, que també ha eh, col·laborat amb, amb la comissió per poder al final tenir aquest, aquest text. Per tant, Modest és el tutor. Bé, bon vespre. Després d'aquesta magnífica contextualització eh, del moment i també d'aquest llibre, anem a passar doncs, a donar eh, algunes pinzellades al voltant del contingut i de les conclusions a les que s'ha arribat. Eh, la meva intervenció la versaré, serà breu, al voltant de tres eh, petits blocs, un al marc de l'organització del, del col·legi que eh, ha fet possible aquesta obra, que és la Comissió d'Economia Catalana. Després parlaré una mica del llibre, del que és pròpiament el procediment que s'ha seguit a l'hora d'elaborar aquest document que tenen vostès entre les mans. I al final, capítol obligatori, uns agraïments a totes aquelles persones implicades. Començant pel primer punt, la Comissió d'Economia Catalana és una comissió que va néixer avui fa un any, exactament el 13 de febrer de l'any 2013, casualitats d'aquelles de la vida, i avui presentem doncs, un producte que s'ha fet en el marc d'aquesta eh, comissió. Quan va néixer la Comissió d'Economia Catalana vam fixar com a objectius doncs, que fos una unitat permanent del col·legi que se centrés en el seguiment, l'anàlisi i el debat d'aspectes rellevants de l'economia catalana. Era una definició prou àmplia i tenia cabuda molts aspectes dels que estaven preocupant i també alguns altres que ja estaven en funcionament dintre del col·legi, per tant vam haver de mirar que no hi haguessin determinats solapaments i creiem que fins al moment ens, els hem salvat eh, raonablement i fins a aquest punt doncs, hem organitzat eh, bàsicament, ens hem dedicat a fer conferències i presentacions de documents rellevants o de referència que fan, doncs, que analitzen aspectes crítics de l'economia catalana i del seu futur. Una de les activitats que teníem previstes dintre de la comissió era la generació de documents. Documents sobre aspectes rellevants. El que presentem avui ens va semblar que ho era de rellevant. El projecte del llibre que tenen vostès entre mans el vam presentar amb Junta de Govern i va ser aprovat per Comissió Executiva el 4 de juny de l'any passat. La gènesi que ha seguit el llibre és la que descriuré ara. En primer lloc, doncs, cal dir que aquesta és una iniciativa d'aquell senyor que hi ha a la punta de la taula, el senyor Oriol Amat. El senyor Oriol Amat un dia em va trucar i dit, escolta, en el marc de la Comissió d'Economia Catalana, que ell n'era membre, tinc ganes d'impulsar un exercici d'aquest tipus que ara et descriuré. Bé, va fer la descripció, el draft del, de la idea i vam començar a treballar-ho i a discutir-ho aspectes crítics com ara els temes a incloure eh, que havia de ser un document fet per col·legiats o per a economistes que col·laboressin amb el col·legi. També vam discutir alguns aspectes de normes formals a l'hora de presentar els documents, tota la qüestió diguem, logística de del que comporta un exercici d'aquest tipus. Sobre aquesta base vam fer un llistat d'economistes que podien tractar els temes que nosaltres havíem apuntat que calia tractar i van fer una convocatòria inicial a 23 economistes, amb una carta que va sortir el 17 de juny. De manera que s'ha anat relativament ràpid, perquè estem a 13 de febrer, doncs en tot això s'ha fet, eh, fet un llibre i s'ha imprès i ja és a les llibreries, per tant, el procés de maduració ha estat relativament accelerat, sortosament. Doncs la primera convocatòria que la van fer el 23 el, el, juny, doncs vam fer aquesta convocatòria 23 economistes i després per cobrir millor tots els temes vam ampliar la llista fins a 31. El criteri que vam aplicar va ser que les persones a les que convidàvem a escriure havien d'haver estudiat o escrit els aspectes que ens interessaven eh, i era un criteri exclusivament tècnic. Exclusivament tècnic. Si algú hi busqués en el llistat d'aquests 31 un viatge de selecció, doncs no el trobaria. Entre els convocats hi havia gent que s'havia significat a favor de la independència, hi havia gent que s'havia significat en contra de la independència, i hi havia persones que no s'havien significat en cap sentit. A tots els demanàvem un document tècnic no polític, que això no toca, almenys en aquesta casa. Al final, el llibre recull les col·laboracions de 18 economistes que han elaborat els 13 capítols de què consta el llibre. 12 capítols més un de conclusions. S'ha respectat en relació al contingut de temes que nosaltres havíem planificat inicialment, s'ha respectat pràcticament fil per randa, el que havíem dissenyat inicialment. L'únic tema que s'hi ha afegit ha estat el de la viabilitat econòmica d'una Catalunya Estat o d'una Catalunya independent. La resta de temes els havíem contemplat en el disseny inicial. El resultat és, creiem, una visió àmplia de preguntes i respostes que donen individualment aquests economistes que hi han col·laborat a aspectes que són rellevants al voltant de la hipotètica independència de Catalunya. S'ha de dir que ho han fet sense cobrar ni un euro. La publicació a càrrec de l'editorial Profit no ha tingut cap cost pel col·legi, sinó que el col·legi ha obtingut un nombre d'exemplars pel seu repartiment intern, intern i pel repartiment institucional. Per tant, aquest és un llibre a través del qual la Comissió d'Economia Catalana posa el seu granet de sorra i intenta posar un granet de sorra amb una contribució tècnica a un debat al de la hipotètica independència de Catalunya, que només els estrussos podrien obviar. I que com tothom sap, és polític i amb conseqüències econòmiques. I que entre economistes que estem hem d'ajudar a portar el terreny de la raó i de l'objectivitat. Agraïments. En primer lloc a l'Oriol Amat per la iniciativa i pel seu esforç de coordinació. Si els projectes tenen una ànima que els fa possible, a vegades n'hi ha més d'una, però hi ha sempre una que és crítica. Aquesta, en aquest projecte, ha estat l'Oriol Amat. La seva generositat i entrega al col·legi són dignes d'elogi i de reconeixement. En segon lloc, òbviament, agraïment als autors que els tenim en primera línia d'aquesta sala, pel seu esforç, per la seva generositat envers el col·legi, i jo diria també per la seva generositat, envers a la societat. Un agraïment adicional per l'editorial Profit per publicar el llibre i perquè hi ha cregut des del primer moment. Vist des d'una perspectiva interna de la Comissió d'Economia Catalana que presideixo, també he d'agrair a tots els membres de la Junta de Govern d'aquesta institució, és a dir, el Col·legi d'Economistes, per entendre el projecte i fer el treball que avui presentem, fer-lo fàcil i possible. En relació a les conclusions, doncs la revisió de materials i l'elaboració de pròpiament el capítol 13 del llibre, doncs eh, en què hi han participat tants autors, no és fàcil. Eh? Així, doncs conjuntament ho hem fet amb l'Oriol Amat i creiem haver interpretat adequadament la multiplicitat de criteris i d'opinions que s'expressen en els 12 capítols del llibre. Ell és qui presentarà precisament el que hem considerat les principals conclusions i que conformen pròpiament l'apartat de conclusions generals, o sigui, el capítol 13. Oriol. Oriol. Bona nit. utilitzaré una pantalla, com que en el sortirà algun número, sempre a la universitat ens diuen que quan posis algun número, posa'l per escrit. Eh? O posa-ho posa en pantalla o en una pissarra. N'utilitzaré pocs, però com que en sortirà algun, doncs eh, utilitzaré una presentació. Bé, el... fa un moment es parlava de l'ànima i també en Juanjo ha parlat eh, doncs del, del cor, de, de la butxaca. Doncs eh, seguint parlant d'ànima, de, de cor i d'això, simplement eh, volia dir que l'ànima és el col·legi i l'ànima d'aquest eh, estudi, diguem-ne, és el col·legi i la comissió d'Economia de, Catalana. I també, eh, si parlem de, car, de cap, de cor, de butxaca, dir que aquest tipus d'estudis a vegades es poden fer, eh, hi ha estudis d'aquests que es fan amb el cap, altres que es fan amb el cor, n'he vist algun darrerament que està fet amb l'estómac, eh, a vegades es fan d'orella, Eh, perquè el que encarrega diu, escolta, això té que sortir així, eh? aquests números ha donar això, eh, fes-ho, és a dir, es fan d'orella. Aleshores, a mi em sembla que aquest és un, un, estu, un, un, conjunt de treballs que estan fets amb el cap, a lo millor algú li ha posat el cor, això ja no ho sé, però crec que estan, estan fets amb el cap. Eh? I també, abans de passar a, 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 resumir molt sintèticament les conclusions, també volia fer referència que és un luxe eh, el que té el col·legi, aquest capital intangible, que per més, un cop ens vam proposar el projecte, doncs tindrà un capital intangible eh, tan important i tan valuós que per més eh, fer-ho i eh, a mi sempre penso el mateix que quan eh, treballes amb gent, eh, a, a mesura que la gent té més nivell, eh, passa el mateix amb els estudiants, a mesura que els estudiants tenen més nivell, doncs més fàcil és tot i realment ha sigut molt fàcil fer eh, a, a, a aquesta, aquest treball. Bé, dit això, passo a, a resumir el treball. El que faré és eh, parlar, el, anunciar les 14, les 13 preguntes, no, 14, 14 preguntes, eh, fer referència als economistes que ho han fet, i també, doncs, el sintetitzar la resposta de la pregunta. El, el, el que pretenia, el que pretén aquest treball és donar resposta a les preguntes que molta gent eh, es fa. Segur que més d'una vegada haureu sentit escolta, però això, com és que no es diu què passarà amb això, què passarà amb l'altre? Bé, aleshores, anem per les preguntes i, com ha dit molt bé el degà, doncs estem en, en l'àmbit de la ciència econòmica i sabeu, ho diu a la introducció del, del llibre, ho diu que la ciència econòmica és una de les poques on, on és possible donar un Nobel a, a dos economistes que defensen exactament el contrari. Eh? Això és difícil trobar-ho amb altres ciències que són eh, també mereixedores de Nobel. I per tant, eh, és un treball que no pretén pontificar, com deia el degà, doncs el que pretén és contribuir al debat i eh, lògicament doncs si algú el pot enriquir, eh, qüestionar, millorar, doncs eh, endavant, d'això es tracta. El que faré és fer referència a les 14 preguntes principals del treball i eh, parlava la pregunta, per exemple, la primera, quins són els dèficits econòmics principals de la relació actual entre Catalunya i Espanya, això essencialment ho han treballat a l'Oriol Martínez i en Vicent Pastor, i del seu treball eh, la conclu... alguna conclusió important és, per exemple, que fruit d'aquesta relació hi ha un dèficit molt important en infraestructures, aquest dèficit surt quan es compara la inversió en infraestructures que fa l'estat espanyol en el conjunt de l'estat espanyol i quan això es compara amb el que es fa a Espanya i tenint en compte també el, la importància del PIB. Hi ha un dèficit que és molt important d'infraestructures, d'aquest dèficit se'n parla menys. Hi ha, hi ha un altre dèficit del que se'n parla més que és el dèficit fiscal. Després faré referència al tema de les balances, quina és la balança que s'ha d'utilitzar, això ho comentaré després, del dèficit fiscal mesurat amb el criteri del flux de monetari és un de mitja en els últims 15 anys un dèficit d'un 8%, 16.000 milions d'euros i 16.000 milions d'euros és un dèficit que perjudica molt el potencial que té Catalunya, eh? Per tant, d'aquest primer treball en surten una descripció d'una sèrie de dèficits que són importants. Passo a la segona pregunta. Quin és el potencial econòmic de Catalunya? Millorarà aquest potencial amb la independència? Aquest tema s'hi han referit eh, l'Oriol Martínez i en Vicent Pastor, però també l'Antoni Castells en el seu capítol i també en Francesc Raventós s'hi han referit a aquesta temàtica. Eh? Tots ells coincideixen eh, i de que el potencial és important. Eh? Eh, parlen de, doncs, de les inversions, estrangeres, per exemple, parlen del, del turisme, cosa que estem veient en aquests moments, en aquests últims trimestres es veu doncs, la importància del turisme, de les exportacions. L'altre dia el, hi havia una dada molt important que Catalunya és la regió europea on les exportacions han augmentat més des que va augmentar la crisi. Per tant, ells fan l'anàlisi d'aquest potencial, les exportacions, el turisme, la inversió estrangera, les multinacionals interessades en estar aquí i fan tota una recopilació d'empreses doncs, per sectors, etc. El potencial és important. I el, també una conclusió a la que arriben tots ells és que la independència permetria gestionar els recursos fiscals, les infraestructures, la política econòmica. Algun d'ells parla de que la política que té Espanya de tipus radial, eh, partint tot sempre de Madrid cap a, l'exterior, és un tipus de política que potser des del punt de vista d'altres regions d'Espanya pot ser eh, interessant, des del punt de vista català doncs, li perjudica molt el seu potencial. Per tant, el potencial és important i la independència maximitzaria aquest potencial. Passo a la tercera pregunta, l'escenari político-econòmic preferit per Catalunya. Ben, aquí el que faré és utilitzar, amb alguna altra pregunta també ho faré, utilitzaré el, una de, un dels capítols del, del treball, inclou una enquesta que s'ha fet als economistes, sabeu que els economistes, periòdicament, cada trimestre, si no, si no recordo malament, es fa una enquesta de conjuntura. I eh, aprofitant el mateix tipus de, de, de format amb la mateixa base de dades que són els economistes, doncs es va fer una enquesta que la va, eh, la, la va coordinar a l'Àngel Hermosilla, com que coordina també l'enquesta de conjuntura, I en aquí el, els hi donaré dos o tres respostes. De fet hi ha tot un capítol que parla de totes les respostes dels, dels 1.200 economistes que han contestat eh, el, el qüestionari que se'ls hi va proposar l'índex de resposta és similar al de l'enquesta de conjuntura. Són 1.200 economistes els que han contestat i quan es feia la pregunta quin és l'escenari preferit per Catalunya, doncs eh, com poden veure el, hi ha un 2% dels economistes que han contestat l'enquesta que diuen que s'ha d'intensificar el grau de centralització eh, en l'escenari que ens proposava en Juanjo de Puñal, doncs, eh, aquest ja el descartava. De fet, hi ha un 2% que preferirien aquest escenari de eh, centralitzar més el, el govern espanyol. Un 4% opten per mantindre l'actual eh, estat de les autonomies. Els percentatges comencen a pujar quan a la resposta de que es prefereix un model federal, 19%, i el els que opten per mantindre l'actual estat de les autonomies però amb un pacte fiscal, un 19%. I l'opció que era un estat propi, això ho respon en el 53%. Bé, això és l'opinió de 1.200 economistes. Per tant, la tercera pregunta era quin és l'escenari econòmic preferit? Doncs aquí tenen la resposta. Bé, a la pregunta 4, quin mètode és el que s'ha d'utilitzar per avaluar els efectes econòmics de la independència, que precisament això ha, ha tingut molta de, de, de discussió últimament, el, en aquí el, un dels autors que ho ha abordat és l'Antoni Castells, que sabem doncs, l'expertesa que té precisament en molts temes, i entre ells aquest, i sobre aquest apartat el, ell el que diu és, eh, clar, el, hi han diferents maneres de calcular les balances i la clau és quina quin és la pregunta que estàs fent o, o, quina és la resposta que vols, de quin tema vols tindre la, la informació, és a dir, quin és l'objectiu que es pretén. Aleshores, en funció de l'objectiu, es pot preferir un mètode o un altre. Si l'objectiu és determinar els efectes de la independència en la reducció del dèficit públic, aleshores el mètode és el flux de benefici. En canvi, si l'objectiu no és determinar l'impacte en el dèficit, sinó si l'objectiu és determinar l'impacte en el PIB, aleshores el mètode és el flux monetari. El, el mètode és el flux monetari i l'argument que dona ell, encara que el govern de Catalunya hagués d'assumir unes despeses addicionals, aquestes despeses, el diner es queda aquí. No és el mateix tindre l'escola judicial, tindre-la a Barcelona, que el museu X que està doncs, fora de Catalunya. El, el mètode del flux monetari és el que dona millor la informació sobre l'impacte en el PIB. Per això quan es parla dels 16.000 milions i ja es diu que és el 8% del PIB, doncs és el, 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 és el tipus de balança fiscal que, respon millor en aquest objectiu. Bé, la cinquena pregunta és, eh, és viable la independència? Eh, aquí, de fet, eh, bastants dels autors eh, s'hi han referit tots amb la mateixa línia, els que ho han comentat, el que ho argumenta doncs d'una manera més extensa és l'Antoni el, el, Castells i el, la resposta és per descomptat, és la frase literal d'ella, per descomptat. L'altre dia també ho deia el, el conseller Mascolell, que, que això està fora de tot de dubte. Eh? I aleshores, sobre aquest tema, quan es pregunta en la, quan s'ha preguntat en l'enquesta creus que és econòmicament viable un estat català, el 71% dels economistes contesten dels economistes que han contestat l'enquesta han contestat que sí. Un 71% contesten que sí, un 24% contesten que no. Per tant, aquesta era la cinquena pregunta sobre si és viable, si els economistes consideren que és viable la independència, econòmicament. Passo a la pregunta 6, i la pregunta 6 és, eh, la Catalunya estaria dins de la Unió Europea? Aquí, el, en, aquest, en aquest tipus de tema, el, igual que en el següent, que és el tema de l'euro, en aquest cas es va considerar oportú que, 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 el, perquè són segurament els temes en els que poden haver-hi més matisos, eh, doncs vam tenir la sort de comptar amb en Francesc Granell i ell d'una manera molt contundent el que, el que conclou és que abans de plantejar-se altres qüestions cal aconseguir que cap estat més membre suposi la sol·licitud d'adhesió, eh, perquè això pot provocar problemes importants. Eh. Per tant, la, la conclusió és abans de plantejar-se res cal aconseguir que no hi hagi cap estat que s'hi oposi. Eh. Sobre el mateix tema, en Miquel Puig eh, el conclou que Catalunya naixeria dins de la UE en interès de totes les parts. Per tant, fixeu-vos, per, per en, en aquest punt 6, fixeu-vos que són dues respostes diferents. Eh, en, una, en el cas del Miquel Puig, eh, a més fa una anàlisi de, de literatura de diferents autors eh, i aleshores pues, el, el, la, la conclusió del Miquel Puig és la lògica, amb interès de les dues parts, això no està en qüestió, en Francesc Ganell el, el, que diu és que aquest és un tema important i com a pas previ a altres escenaris, això vol dir doncs, el tema dels tempos, treballar-los eh, d'una determinada manera perquè abans de, eh, de, de plantejar-se altres qüestionaris s'ha de garantir que no hi hagi l'oposició de cap estat membre. Eh? A més el Francesc Ganell fa, que a més com sabeu té molta experiència en temes d'Unió Europea, fa tot una anàlisi de diferents eh, tractats, etc que també eh, cal considerar. Bé, passo a la, la pregunta 7. Eh, la Catalunya Estat estarà dins de l'euro. Aquí també el, hi ha hagut dos treballs, el, dos autors que han treballat el tema, en Jordi Galí i en Miquel Puig, eh, i els dos en aquest cas coincideixen en el, el desig de continuar amb l'euro com a moneda eh, i per tant de renunciar a una política monetària pròpia. Eh, I en segon lloc, el, també la conclusió que el nou estat mantindria l'utilització de l'euro. Eh? De fet, ells donen arguments, hi ha estats que no estan a la Unió Europea, que en canvi tenen l'euro, hi ha tota una sèrie d'argumentacions per defensar que ells creuen que el nou estat mantindria la utilització de l'euro. Eh? Passo a la pregunta 8. La Catalunya Estat tindria un sistema financer viable? Aquest és un capítol una mica especial perquè tant l'Anton Gasol com en Javier Segura van fer una feina molt aprofundida, molt extensa, molt pormenoritzada, que era molt extensa pel treball per això és un capítol que té un annex important de ara ho dic de memòria, em sembla que són de 60 pàgines que estan penjades a la web del col·legi on s'amplia la informació sobre la resposta a aquesta pregunta, que és són és un annex estadístic amb molta informació. El capítol, el, el la conclusió és que per perquè el sistema financer fi, sigui viable, ells distingeixen entre factible, possible, fan ja tot un tema terminològic la, la seva conclusió és que perquè que el sistema financer sigui viable és imprescindible la pertanyença a la Unió Europea i seguir estant a l'òrbita de l'euro. Bé, aleshores passo a la pregunta 9, quin és l'impacte de l'ocupació Quin és l'impacte en l'ocupació de les estructures d'estat? Aquest també és un tema que ens va interessar, eh, que es pogués treballar, que és, en cas de que hi hagués un estat, aquest estat crearia ocupació? Aquest treball l'ha fet en Josep Pedrol i ha estat amb una lupa comparant... Pedrol, això, sempre... no és la primera vegada que em confoc, eh, Josep Pedrol. Bé, doncs el, ell el que ha fet és amb una lupa examinar tots els organismes que té l'estat espanyol, examinar també les, la, la part d'estructures de l'estat les, de, de espanyol que està a Catalunya, el que ha fet és una comparació amb altres països de la Unió d'Europa de, i aleshores la, la seva conclusió és que una administració estatal catalana podria crear entre 51.000 i 71.000 llocs de treball eh, en funció de les estructures d'estat que es decideixi construir. El, el punt de partida és que eh, Catalunya té una dotació de personal públic, diguem-ne, molt reduïda, si no recordo malament, em sembla que només hi ha un país a Europa, em sembla que és Bulgària, que té menys dotació de personal públic. Bulgària i Txeque, eh. va bé, tinc els autors aquí davant que poden doncs el, fa tot l'anàlisi, es parteix d'un... El, el, punt de partida és una dotació molt reduïda de personal públic i per això fa l'estimació i ho fa ministeri per ministeri, tema per tema, va quantificant entre 51 i 71 mil llocs de treball. Bé, aleshores, a la pregunta 10, eh, quina seria la recaptació impositiva i la despesa pública? Es podria mantenir o augmentar el nivell de l'estat de benestar? Aquest treball l'han fet Núria Bosch i Marta Espasa, que a més, com sabeu, n'han fet uns quants d'aquesta temàtica en els últims anys, bé, i en les últimes dècades. Bé, dècades no, que ara, ara sí que... Al... Perdoneu, eh, que ara, Que són molt joves les dues, eh, perdoneu. Ara, ara m'he equivocat. Eh? Bé, els, els últims mesos, eh, doncs... Doncs el... elles han analitzat, sobretot els últims anys, 2006-2009, i eh, han quantificat quin augment d'ingressos hi hauria, quin augment de recaptació, quin augment de despeses hi hauria i calculen el saldo, eh, l'increment de recaptació menys l'increment de despesa dona un guany de 13.000 milions. Eh? Això, fixeu que a que s'assembla a lo dels 16.000 milions, el que passa que s'ha de tenir en compte unes estructures d'estat i per tant, doncs, el, surt el, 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 la diferència dels 13.000 milions. Bé, llavors, un altre tema, una altra conclusió a la que arriben, després de tota la quantificació i també partida per partida, doncs les finances públiques d'una Catalunya independent serien totalment viables, permetrien finançar l'actual del benestar, van una mica més enllà i conclouen que donat els guanys que suposa, que suposaria l'increment de recaptació i... i i per tant l'increment de guany fiscal que es podien baixar impostos o bé incrementar la despesa social. La despesa social. Eh? Per tant, la conclusió és es pot mantindre l'actual estat del benestar, però a més es podrien baixar impostos o es podria incrementar la despesa social. Vaig a la pregunta 11, com serà l'endeutament i el repartiment d'actius? I això ho han treballat en David Ros i en Roger Fatxó, també eh, actiu per actiu, són treballs, veureu alguns d'ells, eh, amb molt estudi pormenoritzat. Eh? i aleshores ells arriben a la conclusió de que l'endeutament del nou estat eh, es situaria, això sempre es situaria en cas, eh, entre un 52 i un 103, eh, el, i tot depèn de si no s'hereda deute espanyol o en el pitjor dels escenaris... Està molt a la gent. Aviam, doncs... Està molt bé, els autors. Eh? Sí. Ja no ho diries, eh? Eh, clar que sí, endavant, diga. Sí, no. En tots els dos casos, està calculat que el que passa és que tal com es diu a dalt, hi ha un repartiment d'actius i passius. Per tant, tenim actius tenim actius sí? Tenim actius que es poden quantificar perquè els tenim al Banc d'Espanya, al Fons Monetari Internacional i altres llocs. Per tant, això, si hi ha un repartiment d'actius i passius, o sigui, disculpa, eh? no em vull enrotllar, Oriol. No, no, endavant, endavant. Eh, el que no és lògic amb la teoria de separació d'estats és que un estat es quedi amb l'endeutament i l'altre es quedi amb els actius. Per tant, hi ha d'haver un repartiment d'actius ben estudiat. Eh, per tant, els actius primers que són líquids i tangibles, vos doncs aquests, han de formar part del repartiment entre estats, segons el dret internacional. Després anem estudiant de exigible a menys exigible tot el que comporta aquest repartiment d'actius. Llavors, jo penso que negociant malament, negociant malament, eh, és a dir, només amb el que és líquid, perquè tenim molts més, imaginem-nos, el 20% de les bases espanyoles que estan a l'Antàrtida, correspondrien també això no ho he quantificat, però en canvi sí que ho anuncio tot això. I moltes més coses que us recomano que llegiu el llibre. No. Per tant, el 52% seria en el cas més desflorable de la negociació, no, no, en un cas on en compte aquests líquids que, ten, que té l'estat espanyol i que ens correspondrien. Disculpa, però em sembla que era important matitzar-ho perquè de cap manera eh, contemplo el repudi del deute que podria donar lloc a aquesta conclusió. Moltes gràcies. El mateix. Eh? Perfecte. El, de fet, el, com que el treball ho, ho argumenta tot molt àmpliament, doncs eh, queda molt clar el, si es llegeix s'arriba a la conclusió que ens ha exposat en David i que li agraeixo. Eh? Bé Aleshores eh, també en aquí afegeixo, no tant el, a part del treball, com a complement del treball que han fet en David eh, Ros i en Roger Fatjó, l'opinió dels economistes. Això, això és l'opinió dels 1.200 economistes, Eh, que el 56,9% dels economistes encastats pensen que en un estat català l'endeutament es podia reduir més ràpidament. Sí. El, aquí, de tota manera, també el, a, afegeixo una, també una, una conclusió a la que arriba l'Antoni Castells, que ell el que diu és que a curt termini les finances no, no es notarien grans millores, que les millores es començarien a notar amb el que són les finances públiques, es començarien a notar al cap d'uns anys. Sí. Bé, aleshores passo a la pregunta 12, i la pregunta 12 és, eh, es podien pagar les pensions, i aquí vam demanar un esforç suplementari a la Núria Bosch i a la Marta Espasa, que el tema aquest l'han treballat molt, I, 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 aleshores la, la pregunta és, es, poden, es podran pagar les pensions, que aquest també és un tema que s'ha debatit eh, força, eh? aleshores elles arriben a la conclusió que les pensions dels jubilats són més sostenibles en una Catalunya independent que la resta de l'estat espanyol. Eh? El... aleshores en aquí simplement dir que les el... i elles ho expliquen amb detall al el treball, elles divideixen molt el període que va fins a l'any el... ara ho dic, el 2009 em sembla que és, elles analitzen fins al 2009 on el sistema de tot el que és la seguretat social les pensions a Catalunya té superàvit i a la resta de l'estat té dèficit i en canvi a partir del 2010 que Catalunya segueix pujant l'atur, Aleshores en aquell moment a Catalunya també té dèficit per això elles conclouen que aviam aquest és una anàlisi feta amb molts anys amb tota la sèrie es pot dir això les pensions són eh, més sostenibles a Catalunya que a la resta de l'estat però perquè siguin sostenibles a llarg termini a Catalunya es té que recuperar el nivell d'ocupació almenys el que hi havia fins a l'any 2009. Bé passo a la pregunta 13 es podrà suportar el boicot comercial a empreses catalanes en aquí, en cas que m'equivoqui ara al fer el resum, el tenim més a prop, el, el, a part d'en Javier que està per aquí davant. això ho han fet en Modés Joan i en Javier Quadres, que sabeu que és un tema que han treballat molt. Eh? Aleshores, sobre aquest punt, ells el fan diferents escenaris eh? i a la conclusió a la que arriben és que caldria un dèficit, és a dir, caldria un boicot comercial d'una magnitud impensable i altament improbable per anul·lar l'efecte positiu que dona a l'impacte l'eliminació o sigui, del dèficit fiscal. Eh? O sigui, ell, del seu anàlisi es desprèn que sí, que hi ha boicot, ja n'hi ha, n'hi haurà, però el, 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 perquè realment superés el, el problema del dèficit fiscal, que amb una independència desapareixeria, doncs perquè ho superés la magnitud seria impensable. Eh? Per tant, i molt improbable. L'Antoni Castells també es refereix a aquest punt, i eh, fa una una previsió de que el ell estima la caiguda del comerç sobre 1,5% del PIB, que seria compensat per l'eliminació del dèficit fiscal. I també l'Antoni Castells també parla de l'impacte positiu de la independència en el PIB, considerant tots els factors, és a dir, el dèficit fiscal, el tema del boicot comercial, és a dir, considerant tots els elements, ell eh opina a, a través dels anàlisis que ha fet que el PIB a curt termini augmentaria un 3%, però que a llarg termini l'increment, l'impacte de la independència estaria entre un 7 i un 8,5%, considerant-ho tot. Per tant, hi ha el boicot, però també hi ha la, la desaparició del dèficit fiscal, etc. Per tant, la resposta a la pregunta... Es podrà suportar el boicot als autors que ho han treballat? La conclusió és que sí. Anem a la pregunta 14, ja quasi estem acabant. El, aleshores, a la pregunta 14, ara vaig una mica més lent perquè el Degà està, eh, està amb la televisió fora i m'ha dit, escolta, vés, continuant fins que torni. Eh? <laughs> aleshores, eh, anava bé el David quan abans ha fet aquella intervenció, per això l'hem encoratjat. Eh, bé, aleshores, el, la pregunta 14, que és l'última abans de la conclusió final, la pregunta 14 és quin és l'impacte en el nombre d'empreses i multinacionals. Aquest tema l'ha treballat amb Francesc Reventós, que també ha fet una anàlisi molt detallat per, per empreses, sectors, etc. La, la conclusió d'en Francesc Reventós és eh, que les conseqüències negatives de la independència no serien d'especial gravetat. Eh? I els arguments que dona, amb l'anàlisi que fa fent-ho per sectors, doncs és, és una economia molt diversificada, molt exportadora, hi ha eh, a Europa poques regions amb el pes exportador que té Catalunya, i també fa una anàlisi molt interessant del, sobre la diversificació que té l'economia catalana, eh? que és una economia, com sabeu, que els dos sectors més importants és el turisme i la construcció, encara, tot i que ha caigut molt, segueix sent important, i després venen tot una sèrie de sectors, que el tercer és un sector que molta gent ho desconeix, el tercer és el sector agroalimentari, que té un 3% que agafa l'agricultura i la indústria agroalimentària, que representa un 3%, després ve el químic, que representa un 2, algo del PIB, i després venen tot una sèrie de sectors que representen el 2, l'1,5%, i aquesta és la fortalesa que destaca en Francesc Rebentós, que és la, la diversificació de l'economia catalana. parla també de l'atracció per les multinacionals, eh, del, de l'interès de multinacionals a vindre a Catalunya, l'interès de directius estrangers a vindre a treballant aquí, posa tota una sèrie d'elements sobre la taula per argumentar que, el, que les possibles o, o si n'hi han les potencials conseqüències negatives no són d'especial gravetat. Bé, passo a la conclusió final i aleshores el, la conclusió seria del conjunt de treball se'n desprèn la certesa que una Catalunya independent seria viable econòmicament. Però una cosa és la certesa econòmica i l'altra cosa és el tema polític. També hi ha el, una, un, un ampli consens que si Catalunya és independent, doncs milloraria. Tindria avantatges, major benestar, però clar, això és el tema econòmic, això és la resposta freda, eh? si no hi hagués una dimensió política. Eh? I al, al mateix temps que de tots els treballs es desprèn la certesa de tipus econòmic, eh? que la independència eh, és viable, que el, que Catalunya aniria millor, hi ha la certesa econòmica, però hi ha també l'interrogant polític. I eh? l'interrogant polític el seria, doncs, el, hi haurà consulta o referèndum, n'hi haurà o no n'hi haurà. El, el, què passarà amb la Unió Europea? Què passarà amb l'euro? Què passarà? Eh? El, llavors, hi ha aquests interrogants. I com els economistes sabem bé, doncs la política incideix en l'economia. Una cosa és l'economia fredament, com si no hi hagués una problemàtica política, eh? i el, hi han interrogants polítics, que això és el que... Eh, el, eh, fa també agafant prevenció Pues el, les projeccions de futur. Sobre això, el, sí que el, el, voldria afegir una última conclusió sobre escenaris de futur, i aquí, abans de veure la, la proposta, la, la, la prospectiva que fa l'Antoni Castell sobre aquest tema de l'escenari de futur, simplement recordar els que tingueu més eh, joventut acumulada, eh, aquí no inclo, i la, no, la, Marta i la Núria no recordaran el que ara diré, el, la, aquella pel·lícula que es deia que es diu o deia La guerra de los rous, no sé si la recordeu, és una parella nord-americana que es vol divorciar i que aleshores doncs, es dediquen tota la pel·lícula doncs, a fer-se la punyeta una a l'altra i al final, l'última escena de la pel·lícula, el, doncs, la casa s'enfonsa. No? Aleshores, el, clar, els, els, escenaris de futur, quan diem que hi ha aquest interrogant de tipus polític, doncs el què pot passar aquí. Sí? I el, el, en l'Antoni Castells, en el seu capítol, el, i sabeu que l'Antoni Castells a més de tot, l'experiència de conseller, etc., també ha estat eh, uns anys a Europa i, per tant, doncs, eh, també és una persona coneixedora a l'Europa i planteja dos escenaris, perdó, dos etapes. Eh? Dos etapes. Amb una primera, que seria la, correspondria a l'etapa actual, el, on el, per la UE doncs, el que està passant és un tema intern eh? i parla de la, de la porra eh? i la pastanaga. Eh? doncs, la porra és, eh, doncs Europa dirà doncs, que aquest és un tema intern que no hi té res a dir. Eh? Però per sota eh, ell apunta que segurament des d'Europa li estan dient al govern espanyol i potser li transmeten també en el català doncs que, que intentin negociar, que intentin buscar solucions, que parlin, etc. És a dir, ell parla de dues fases. La primera, que seria la que estem, on per Europa això és un tema intern, i aleshores el passem a la segona fase, i eh, ho poso textualment com ho diu ell, eh, diu, si la independència és d'haver inevitable. Eh, el, que clar, això segurament doncs, depèn molt del, del nivell de mobilització, depèn molt de, de moltes coses que encara han de passar, i en, en Juan Jolot i Turniol s'hi ha referit de dir que pues, és molt difícil fer saber què pot passar, perquè tot depèn molt de la, del carrer, de la gent, etc. I el que l'Antoni Castells diu, si la independència és de bé inevitable, la Unió Europea intentarà que es produeixi amb els menors danys possibles. Eh? que això també a una conclusió semblant és la que arriba en Jordi Galí, en el seu treball quan diu del tema de la de la Unió Europea, que diu lo lògic de dos parts que volen fer-se el mínim mal possible, doncs és buscar la solució que fa, que generi el mínim mal. I d'aquí s'en desprèn doncs una negociació, inclús, eh l'Antoni Castells diu I negociar inclusiu per negociar una independència, però potser eh, poden ser altres tipus de negociacions, eh? Bé, eh, jo he arribat a l'última pantalla, eh, hem vist que he anat una mica més lent ara, eh, el, i aquesta era l'última conclusió. Fixin-se que hem parlat de 14 preguntes, una conclusió final i un apunt d'escenari, i aquest és el resum del treball i, i amb això acabo. Eh? Moltes gràcies. vicedecà de... Kà, està tenint els mitjans i per lo tant em toca a mi com a, a improvisada, improvisadament com a visa de cà doncs tancar l'acte, pues res més tancar-lo, deixar-lo aquí, agraint al senyor López a Borneol la seva presència avui aquí i sobretot les seves paraules perquè i eh, també pues, òbviament el, el, president de la Comissió d'Economia Catalana i l'Oriol Amat per la iniciativa i una mica tornar a dir el que ha dit el col·legi, que, és que amb aquests temes la reflexió eh, en profunditat, i jo crec que l'acte d'avui són importants i que l'acte d'avui no és el fi d'una etapa, sinó tot el contrari, a l'inici d'una reflexió que haurem de fer i que estarem obligats a fer en els propers mesos i en els propers temps. Moltes gràcies a tothom.